L'exposició itinerant del nou Espai Barça es va aturar ahir a Tàrrega. Molts socis van assegurar que la proposta de reforma és necessària i s'ha de fer el més aviat possible. I un dels aspectes que també van comentar durant la sessió informativa va fer referència a les obres que es faran a la primera graderia. Per cert, l'exposició del nou Espai Barça arribarà avui a Reus. Acabem amb les sessions informatives de la província de Lleida. Ens trobem a Tàrrega, on els directius Ramon Pont i Ramon Cierco s'han desplaçat per continuar amb les presentacions d'aquest nou projecte Espai Barça que presentaran davant els socis i que es portarà a referèndum el proper 5 d'abril. Els socis que han assistit a la sessió informativa de Tàrrega creuen que aquesta reforma és un canvi que cal fer quan abans. A més, han valorat que el club hagi posat en les seves mans una decisió d'aquesta envergadura. Som un club dels únics al món que una decisió tan important com aquesta, cosa que no fan altres clubs, la posen en mans dels seus propietaris, que són els socis, que són els que són, en el fons, cada un és propietari d'un llambordí, es pot dir, del Camp Nou, no? I cosa que d'altres clubs no fan, com el nostre el Real Madrid, diguem-ho clar, no ha fet una més mastodòntica que la nostra, com és cobrir tot el Bernabéu amb un sostre que cobrís tot el camp, doncs això els socis no han comptat per a res. Un dels temes que més es tracten en aquestes sessions itinerants és el canvi que patirà la primera graderia. Aquesta zona del camp és una de les principals raons per les quals es vol fer aquesta reforma. La falta de visibilitat de les últimes files d'aquesta grada o de les localitats situades a la tercera darrere la tribuna de premsa és un dels principals objectius a millorar amb aquesta nova reforma. La primera graderia, sobretot, està molt plana. Llavors això dificulta una visió perfecta del camp. Llavors la modificació que es fa és posar-la molt més en vertical. O sigui, això té molts avantatges de visualitat i després també de sentit de bombonera, que se'n diu, o sigui, proximitat del públic, els aficionats, amb el joc. Els socis estan dedicant molt temps a informar-se el millor possible d'aquest projecte del nou Espai Barça. La decisió pot canviar el futur del club, un club molt estimat per tots els culers i que al cap i a la fi és propietat de tots. Per a mi el Barça, sap què és? Dic, vostè va a un poblet d'aquests, una aldea d'aquelles que no hi ha ni llum, i una senyora està fent mitja al carrer, una senyora gran. Aquí el Barça perd o guanya un gran esdeveniment i aquella dona aixeca, respira i diu, què ha passat avui? Això és el Barça.